Bé, molts de vosaltres em pregunteu quina és la sabata adequada per fer via ferrates. I la sabata adequada per fer via ferrates ha de reunir bàsicament dues condicions. Una és que l'aproximació al lloc on aneu a fer la via ferrata, la sabata es comporti de manera còmoda, confortable, que sigui molt polivalenta, però una vegada estigueu fent la via ferrata, sigui una sabata que ens permeti enfilar-nos això, per les canals, per als esglaons metàl·lics i que ens protegeixi bé el peu. Com ha de ser aquesta sabata? Us poso diferents exemples. Hi ha diferents sabates al mercat, doncs, no sé, per exemple la Friction, després hi ha les Dragon Tail de la gent de Garmin, o sabates com la MTN Trainer de la gent de Saleva. Totes elles, per dir-ho d'alguna manera, mantenen la mateixa característica o tenen la mateixa particularitat. És una sola amb una EVA que li dona cert confort i certa amortiguació, però sobretot veureu que el que tenen és una sola molt poderosa. És una sola Vibram normalment que és tremendament dura i tremendament rígida. I per què això? Doncs perquè quan ens arrepengem en llocs com els esglaons metàl·lics, tant a la zona de puntera com a la zona central de la sabata, no se'ns ha de clavar, d'acord? Què més ha de tindre o quins detalls ha de tindre més? Doncs, per exemple, una sabata com la Friction, si us fixeu, el seu cordatge ve fins molt a baix. La idea és que us la podeu ajustar de manera molt clara, pràcticament com si fos un peu de gat, salvant les diferències, òbviament, de manera que ens agafem tot el peu i tenim molt de control. La part de la puntera, en tots els casos, si sou observadors, porten una protecció amb goma, de manera que les podem enclastar sobre blocs de pedra i no fer malbé la sabata. La part frontal, en moltes d'elles porten una àrea que nosaltres diem climbing zone. És perquè podeu treballar amb la puntera del peu sobre preses petites. Bé, no té més història. Una sabata normalment en cuir, molt dura, amb una bona sola, confortable per aproximació i especialment tècnica per pujar-vos per llocs difícils, d'acord? Aquí ho teniu, una gamma relativament important i extensa que tenim aquí a Vertic amb sabates per a aquest ús, d'acord? Bé, sota cavallo rei, comptat, d'acord? Ens veiem, fins una altra. Adéu.